Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona, però també de Terres de l'Ebre, tenen a explicar-nos. I avui hem pensat que seria ben interessant poder parlar de la Fundació Antonius Musa, que promou, en aquest cas, la qualitat de vida dels metges i metgesses del Col·legi de Metges i que garanteix també el seu benestar i com no, el dels seus familiars directes. En aquest cas, per conèixer en profunditat aquesta Fundació Antonius Musa i què és el que pot aportar als col·legiats, tenim amb nosaltres a la persona que millor coneix aquesta fundació, en aquest cas la nostra treballadora social, la Gemma Bona. Gemma, benvinguda. Bon dia. Doncs comencem. Com estaria estructurada aquesta Fundació Antonius Musa? Perquè, si no tinc mal entès, ja ha aprovat un catàleg en el que hi ha serveis, ajudes i també prestacions, oi? Sí, efectivament, nosaltres tenim un catàleg de prestacions que es troba subdividit en tipologies d'ajuts. Aquests són assistencials, de conciliació o de dependència. I llavors tenim un altre apartat, que és d'altres ajudes, que és bàsicament ajuts per la formació o a nivell idiomàtic. Val. Quina seria la finalitat? Perquè jo ja ho avançava una miqueta al principi, no? Pel benestar dels metges i famílies directes, però explica'ns més en profunditat aquesta fundació, quin és realment l'objectiu? Sí, tal com has explicat, l'objectiu principal és poder atendre aquelles situacions de vulnerabilitat dels doctors i doctores col·legiats al Col·legi de Tarragona a nivell provincial. Vol dir que tant si viuen a Tortosa com a Reus com en altres municipis tenen accés a aquest catàleg d'ajuts. Llavors, la finalitat principal és poder valorar la situació personal o familiar en la que es trobin i, si és de vulnerabilitat, poder-hi donar assistència. En aquest cas, quan entra una petició, que un metge faci una sol·licitud, com funciona? Perquè els patrons són els que estudien cas per cas, oi? Sí, efectivament, nosaltres rebem les sol·licituds o de forma presencial a les diferents seus del COMT o per correu electrònic. Un cop jo rebo aquesta sol·licitud, sóc la persona qui la rep, de forma anònima estudiem el cas i llavors el presentem al patronat. El patronat, regint-se amb els requisits i criteris que hi ha al catàleg de prestacions, donen resposta a aquesta sol·licitud. Llavors, formalment, se'ls dona una resposta escrita en la que és acceptada o denegada. Entenc que al llarg de darrers anys s'han treballat diverses ajudes, com tu dius, de manera anònima s'han tractat i s'han aprovat, o bé, si ha arribat el cas, s'ha hagut de denegar. Però al llarg d'aquest temps, si parlem de xifres, quantes ajudes s'han atorgat, per exemple, l'any passat o al llarg del temps? Doncs durant els últims 3 anys aproximadament hem donat unes 350 ajudes. El cost aproximat és d'uns 350.000 euros, però a banda d'això també hem fet algunes col·laboracions i assistència a congressos. Actualment, quines són les ajudes que tenen més demanda? Què és el que més rebeu per part de metges que tinguin interès, ja sigui una ajuda o bé una beca? Actualment podria dir que tenim 4 ajuts diferents que són els més sol·licitats. El primer és l'ajut nounat, que ve juntament amb un detall de naixement. Aquest és pels doctors i doctores col·legiats que acaben de tindre un nadó. I consta d'un ajut econòmic, però també d'aquest detall personalitzat amb una tassa i un portaxumets. Seguidament tindríem el que són les beques per estades formatives, les beques doctora Olga Cebes, que consten d'un ajut per una estada formativa, ja sigui a nivell nacional o internacional, per a la seva formació de forma voluntària. Aquest any hem tret un nou ajut que consta també d'un ajut per la presentació de pòsters i comunicacions orals en diferents congressos a nivell autonòmic, nacional o internacional. Llavors, per aquesta part tenim moltes peticions per poder conèixer aquest ajut i quines són les condicions. I finalment, els ajuts idiomàtics, amb els quals l'any passat ens vam coordinar amb el Consorci de Normalització Lingüística i en el que oferim un ajut pel nivell C1. Parlaves del PAC nounat, que realment s'ha reformulat per complet. Fa anys que el Col·legi de Metges ja el presentava, però també hi ha noves iniciatives com aquestes beques Olga Cebes, que ja s'han presentat un parell d'edicions, si no tinc mal entès, i que realment funciona molt bé. Aquest procés, explica'm una miqueta com funciona, és a dir, es demana aquesta ajuda, a qui va adreçada i després es presenta en un acte, oi?
Sí, aquest any és la tercera edició de les beques. Inicialment l'import econòmic era de 1.000 euros, aquest any, per exemple, l'hem augmentat a 1.500 euros. El procediment consta de fer arribar la sol·licitud de l'ajut en el format del formulari per l'any anual, vol dir que l'estada formativa és realitzada durant l'any en curs, aquest va destinat a MIRS i a adjunts, a joves residents, i la finalitat és poder-los ajudar en els costos que se'n desprenen pues, d'aquestes estades formatives, que al final són per formar-se en la seva especialitat. Un cop rebem aquesta sol·licitud, ve acompanyada d'una explicació dels objectius, a quin serà l'itinerari, de quina manera els acompanyaran al centre de destí, quina és la temporalització. El nostre patronat resol i un cop està resolt, s'emet el pagament de l'ajut pel doctor o doctora col·legiat i posteriorment realitzem un acte de presentacions on és molt guai perquè tots venen, es coneixen entre ells, al final tots són del territori de Tarragona amb diferents especialitats i amb un format PDF o presentacions presenten la seva estada. Més enllà d'aquesta beca, també hi ha altres actuacions o atenció que realitzes des de la Fundació, oi? Sí, efectivament treballem en xarxa amb altres entitats, com podria ser entitats ja del territori a nivell més social. Treballem també amb el Col·legi de Metges de Barcelona, no?, amb qui ens coordinem per conèixer una miqueta quines actuacions realitza cadascú de manera de poder avaluar si ens podem expandir també en el tipus d'ajuts que donem. Treballem en un protocol d'atenció a la doctora, no?, en situacions de violència pues, assessorem també en aquest camp, fem una miqueta de seguiment i per al d'altra part, realitzem atencions més puntuals o més informatives en el moment que un doctor o doctora o un familiar té una consulta més de caire social i que a nosaltres no ens entre dintre del catàleg, però assessorem dels procediments. Portem una estona parlant d'aquestes ajudes i d'aquestes beques, però una pregunta que em ve al cap a mi i entenc que a qualsevol persona que ens estigui veient, on podem trobar tota aquesta informació? Perquè realment estàs aportant molta informació, però on puc consultar-la i anar a filar prima a veure si jo puc optar o no puc optar alguna ajuda, alguna beca. Per optar directament a tota la informació podem entrar al link del web de la Fundació Antonius Musa. Podem accedir tant des de l'explorador de la Fundació com des de la web del Col·legi de Metges de Tarragona i un cop allí tenim accés a tot el catàleg d'ajuts i a formularis de sol·licitud des del qual si hi ha algun dubte o algun requeriment d'informació es pot fer una petició i aquesta arribarà directament a mi. Estaríem parlant de www.fundacionantoniusmusa.com, que com bé deia la Gemma, allí trobaríeu tota la informació que pugueu necessitar al voltant d'ajudes, programes, etc. Però també em consta que esteu fent canvis al web. Sí, aquest any estem aprofitant en poder fer alguns canvis que ens permetin agilitzar el que és l'accés al web i a la informació que nosaltres compartim, a poder compartir també tots aquells actes en els quals participem, com hem mencionat abans, doncs com poden ser col·laboracions en congressos, jornades o altres activitats que realitzen doctors col·legiats, i una miqueta la forma en què podem accedir, no?, a estar en contacte amb nosaltres i a tindre el nostre contacte directe per accedir a la informació. Una de les principals vies de comunicació és aquesta, mitjançant el web, i que des d'allà es poden enviar correus que la mateixa Gemma rebrà, però també hi ha una altra opció, que és la de contactar amb tu directament en cas que un metge pugui tenir dubtes. Sí, directament se'm pot enviar un correu, que és a la direcció gbona@comtarragona.com, o se'm pot contactar pel telèfon mòbil que és específic de la Fundació, i allí es pot contactar o telefònicament o a través de l'aplicatiu WhatsApp. Aquest es contesta dintre de les hores de treball efectius i el número de contacte seria 621-184-500. Per tant, recordem, bé per correu, bé per telèfon o fins i tot pel WhatsApp en horari d'oficina, oi? Sí, exactament. Gemma, si et parlo del futur, quin és el futur més immediat de la Fundació, cap a on camina?
Actualment estem caminant cap a donar-nos a conèixer dintre de tots els centres de salut i hospitals del nivell territorial de Tarragona, perquè tots els doctors i doctores ens coneguin, puguin saber quines són les actuacions que realitzem i quines són les ajudes que oferim. I bueno, poder col·laborar també amb aquells doctors i doctores, com hem dit abans, que realitzin jornades o altres activitats i que creguin que nosaltres podem participar amb ells. Ja m'aniríem acabant, però a mi m'agradaria que ens comentessis. Hem estat parlant i donant una miqueta d'informació al voltant de la Fundació, com funciona, ajuts, però la vessant més humana de la Fundació també hi és, i m'agradaria que ens expliquis una miqueta quin és el feedback que reps per part de metges o metgesses o familiars directes, com comentaves, que s'han pogut beneficiar d'alguna beca, d'algun ajut. La vessant més humana entenc que també és una part important dins de la Fundació i que tant els patrons com tu la coneixeu ben de prop, oi? Sí, nosaltres sempre que realitzem un ajut o otorguem un ajut des de la Fundació, realitzem un correu de comunicació amb la resolució i normalment rebem respostes, i aquestes solen ser molt agraïdes. Ens expliquen molts cops que gràcies a la Fundació la seva situació pot millorar, poden trobar-se més tranquils dintre de, per exemple, una situació d'un nen que ha quedat orfe i ha d'estudiar, no? Aquesta mare o aquest pare tenen un ajut per a que aquest nen pugui continuar. Per exemple, en el tema de les beques Olga-Cebes, pues els estudiants que són MIRs o són adjunts solen estar molt agraïts de poder rebre aquest ajut econòmic després de tot l'esforç que realitzen per poder marxar a fora, no?, i fer aquesta formació. Llavors, és veritat que molts cops, i sobretot en els períodes de renovacions d'ajuts, rebem un feedback molt positiu, amb molt agraïment cap a la Fundació i tota l'actuació que realitza per part dels patrons. Gemma, doncs, per acabar tancant, m'agradaria que poguéssim recordar que qualsevol metge o metgessa pot tenir aquesta informació, però com la pot obtenir? Mitjançant el web o també parlant amb tu o adreçant-se al Col·legi de Metges? Podem fer un recordatori? Sí, poden contactar directament a través del web amb els formularis de sol·licitud, poden contactar a través de les tres seus del Col·legi de Metges, Tarragona, Reus i Tortosa, o poden contactar directament per correu electrònic amb mi, que el correu és gbona@comtarragona.org, o el telèfon mòbil 621-184-500. Sempre serà respost en horari d'atenció. Gemma Bona, treballadora social del Col·legi de Metges, del COR de Col·legi de Metges, en aquest cas la Fundació Antonius Musa, moltíssimes gràcies. Gràcies, Albert. Doncs moltíssimes gràcies a tots també, els que ens escolteu i ens veieu, i quan vulgueu conèixer qualsevol mena d'informació sobre la Fundació Antonius Musa, ja sabeu que teniu al web i totes les vies de comunicació que la Gemma ens acaba d'explicar. Ens veiem i també ens escoltem en un proper Com Podcast ben interessant. A reveure!